I ens hem quedat així, lluny l'un de l'altre, enmig d'aquell carrer estret, i sense dir res, res de debò. Hem omplert el temps amb... Però quan t'he preguntat si estaves bé, t'ho he dit perquè t'he vist neguitós. No, no, no t'ho he dit com a frase feta, que suposo que és com ho ha rebut. T'he vist neguitós. I no sé com ho hauràs vist tu a mi, vull dir que no sé què dono a l'ull de l'altre. Però jo t'he vist així. I encara que tu m'has dit que sí, que estaves bé, una mica de defensiva, he vist en els teus ulls una mena de desorientació. Potser impotència. I he pensat que potser el que t'està passant, potser... Tu recordes aquella vegada que em vas portar al cine? Que estàvem al cine i volies que la pel·lícula s'acabés. I et vaig preguntar, però que no t'agrada? És força bona. I tu em vas dir, sí, em sembla que sí, per això vull que s'acabi. I et vaig mirar estranyat. I tu em vas dir, per poder pensar en la pel·li. Jo segur que devia riure o no sé, et vaig fotre una bufa. Però aquell dia, en realitat, temps després, et vaig entendre. Vaig entendre la distància que tenies, que tens amb l'instant present. I aquesta distància l'has tingut amb tot, amb els fets, amb totes les relacions, amb quan et va deixar la Mariel i em vas dir no he notat l'abandonament encara. Una distància amb tot, de dins i de fora. La distància del poeta, que diuen, però tu no escrius, llavors és una altra cosa. I ara tots estem així, de cop, els uns dels altres. I no és només una qüestió física. Estem així. I estarem més temps així. I jo em pregunto com pots estar tu ara, quan tots estem envaint la teva manera de... I la tractem de normal. I com deus estar quan tothom ho ha canviat tot i tu no? Quan tot és excepcional, però per tu no ho pot ser. Com tu pots fer per entrar en la roda de l'excepcionalitat? No sé si... Però no diré que és molt difícil posar-hi paraules, això s'ha acabat dir això, perquè és l'única manera que tinc d'apropar-me a tu i m'agradaria fer-ho, de veritat. Trencar aquests metres i que m'expliquessis com et sents. M'agradaria que entre nosaltres hi hagués lloc per aquestes paraules i pensaments. M'agradaria atrevir-me a enviar-te aquest missatge i que no es quedés en un assaig de tot el que no et diré.